Hola, interessats pels algoritmes. Iniciem amb aquest vídeo un curs sobre els algoritmes del control a la creativitat, que consisteix en una quinzena de vídeos dedicats a explorar una quinzena de llibres aproximadament, el conjunt dels quals ens aportaran un seguit de reflexions, de dades i de perspectives diferents sobre què són els algoritmes, com incideixen en la nostra vida, com ens controlen i manipulen, però també com utilitzar-los en benefici nostre. I tot plegat sense perdre de vista el context de l'actual etapa del sistema capitalista, que alguns anomenen capitalisme de la vigilància o capitalisme de plataformes. Anem, doncs, a presentar aquest curs. Segurament tothom qui està mirant aquest vídeo té un mòbil a la butxaca o damunt de la taula o potser a la mà. Mirem-lo un moment i preguntem-nos: quins sensors, quants sensors porta un mòbil? Si un té un Samsung, es pot anar a telèfon i marcar el codi asterisc coixinet o hashtag 0 asterisc coixinet i apareixerà a la pantalla on es podrà fer clic a damunt de sensor i se'ns mostrarà els diferents sensors que porta. Quins són? D'entrada, dues o més càmeres fotogràfiques. Un GPS, que és un sistema de navegació per satèl·lit que permet saber amb molta precisió la situació geogràfica i l'hora de referència amb gran exactitud en gairebé qualsevol lloc de la Terra. Permet determinar a tot el món la posició d'una persona, un vehicle o una nau, amb una desviació mitjana d'uns 4 metres. El sistema va ser desenvolupat i instal·lat i actualment és operat pel Departament de Defensa dels Estats Units. Està dissenyat per estar contínuament llegint el senyal que li transmeten els satèl·lits. La dada més valuosa sobre una persona és, com veurem, la seva posició geogràfica. Sabent on està en cada moment de la seva vida, sabrem on viu, sabrem on treballa, quantes hores dorm, quan surt a córrer, amb qui es relaciona, o un viatge, com es transporta d'un lloc a un altre, quins són els bars, les terrasses, cinemes o teatres que sovinteja, en quines botigues compra, si va a l'església, a la mesquita o a la sinagoga, amb qui menja, amb qui sopa, quant de temps passa amb cada un i on va després. Sabem si té un amant o una amant, si es fa el malalt, si aposta, si beu. Sabem coses que la pròpia persona no sap, com les seves rutines inconscients. Un smartphone li explica totes aquestes coses a les aplicacions que porta. Si el mòbil porta una targeta SIM, està enviant constantment un senyal a les antenes de telefonia mòbil més properes cada pocs segons per rebre servei. Les operadores poden calcular a quina distància està l'usuari de les diferents senyals, perquè l'abast màxim d'una antena és d'uns 35 quilòmetres i registra tot el que passa en el seu camp. A vegades, les autoritats demanen a les operadores la llista de tots els mòbils que han passat per les mediacions d'una antena. També tenim com a sensor un acceleròmetre. Mesura la velocitat i el sentit en què el movem. És el que compta els passos i sap si anem en cotxe o en bicicleta o en tren. Era fonamental, per exemple, per caçar pokémons i altres jocs de realitat augmentada. Detecta les acceleracions que es veu sotmès al telèfon, que es produeixen en els tres eixos, i el que ens permet detectar el gir, la vibració, la inclinació i la col·lisió del telèfon. Un altre sensor és el giroscopi. Registra la posició i orientació del telèfon. Sap quan estem agafant el mòbil amb les mans per escriure-hi, quan l'hem posat en horitzontal per jugar o per veure un vídeo o fer una foto. Sap si està a la bossa o a la butxaca. Un altre sensor, el baròmetre. Mesura la pressió ambiental de l'aire i amb això el mòbil pot mesurar l'altura a la que ens trobem. Per tant, també la posició.
Un altre sensor, la brújula digital, ens indica en quina direcció es troben els pols magnètics de la Terra, sempre per saber on es troba el nord geogràfic. Un altre grup de sensors anomenats sensors capacitatius. Estan a la base de les pantalles tàctils actuals que tenen un conductor transparent on circula corrent de forma constant i està cobert per una capa d'aïllament com el vidre. Quan apropes els dits, que també és un conductor elèctric, el contacte amb la superfície de la pantalla genera una distorsió electrostàtica que el sensor és capaç de mesurar per determinar on s'està prement. Per això no se'l pot utilitzar amb un punter de plàstic o amb uns guants que no estiguin especialment preparats perquè llavors el corrent no passa. Un altre sensor, el sensor de llum ambiental. Indica si estem amb la llum encesa o apagada i quina classe de llum és. Un altre, sensor de proximitat, el SAR. Funciona amb un LED infraroig i un receptor d'infraroig i detecta quan hi ha un objecte proper al sensor. Per exemple, en rebre una trucada i apropar la nostra orella al telèfon, aquest la detecta i apaga la pantalla per estalviar bateria. És també el responsable de mantenir sota control la radiació electromagnètica que emet el nostre telèfon mòbil. Un altre sensor, el sensor d'empremta. És un sensor biomètric que llegeix les empremtes dactilars. Atenció, perquè ens les poden fotografiar. Un altre dels sensors, el lector d'iris. Reconeix els patrons que hi ha al teu iris realitzant una fotografia d'alta resolució recolzada per llum infraroja per reduir els reflexos. També ens el poden fotografiar. El podòmetre és un sensor destinat a mesurar el nombre de passos que donem quan estem caminant. Un sensor d'espectre de color. Serveix per capturar el color en les tonalitats que apareixen de manera natural. Permet mesurar la llum ambient i determinar la font de la llum, si és artificial o natural, a més de la situació d'aquesta font de llum, per això poder fer les fotografies en les millors condicions. El sensor de ritme cardíac consisteix en un LED i un sensor òptic. L'usuari només ha de pressionar amb la seva pell sobre el sensor de manera que no hi hagi llum ambient entre ells. Llavors s'emet la llum LED a la pell i el sensor busca i reconeix els ritmes dels canvis de color en el nostre dit provocat per les nostres pulsacions. El ritme és el que determina les pulsacions. Sensor infraroig. Permet controlar altres dispositius de la llar fent de comandament a distància. Bé, doncs, a partir d'aquest conjunt de sensors, a partir d'aquesta informació, es calcula, a més, que mirem el mòbil unes 150 vegades al dia, ja ens podem imaginar la quantitat de dades que estem donant gratuïtament, no només a la companyia telefònica, sinó a totes les plataformes i apps que portem integrades al mòbil. I estem parlant només dels nostres mòbils, no dels ordinadors, de les càmeres de vigilància que hi ha als carrers, a les botigues, als aeroports, dels radars de la carretera, que, per cert, no només controlen la velocitat, sinó si portes o no el cinturó, el reconeixement facial, si tens l'assegurança del cotxe en regla, si has passat la ITV o no, etc. A més, els xips personals en carnets, del DNI, el carnet de conduir, diferents targes de transport, la dels punts del supermercat, amb la qual l'empresa sap qui ets, on vius, què gastes, què menges, quants fills tens, quan marxes de vacances, quan et poses malalt. Tot això genera una informació immensa. Bé, si no ens ho acabem d'imaginar, posem un exemple. Fixem-nos en el que ens explica Malte Spitz, del Partit Verd Alemany, nascut a l'any 1984. Resulta que el 2009 va demanar a la seva companyia telefònica, la Deutsche Telekom, que li enviessin totes les dades que tenien sobre ell. Dues demandes més tard, perquè la companyia s'hi negava, li varen enviar un CD amb 35.830 línies d'informació de setembre del 2009 al febrer del 2010. Ens podem preguntar, per què aquestes dades les té la companyia? Perquè a l'estiu del 2006
la Comissió de la Unió Europea va presentar la directiva de retenció de dades que diu que cada companyia telefònica europea, cada proveïdor d'internet de tota Europa, ha d'emmagatzemar una gran diversitat i quantitat d'informació dels usuaris. Qui truca aquí, qui envia un e-mail, i si es fa des d'un mòbil, on estem, cap on anem, amb qui estem, què fem. Bé, doncs, tota aquesta informació s'emmagatzema durant 6 mesos, com a mínim, pot ser també 2 anys. Aquestes dades, evidentment, són molt complexes d'interpretar, i Malta va demanar a una companyia de visualització de dades que li fes un mapa amb la informació emmagatzemada. Es poden veure en aquest conjunt totes aquestes dades consultant el YouTube Malta Speed, tu companyia telefònica està mirant-te, o bé els mapes de Malta Speed que es troben a Visualization of Telephone Company Data, on s'hi reflecteix quan va en tren, quan telefona, quan envia missatges, on para, quant temps hi està, a qui el truca, quant temps estan parlant. Tot això és el que recullen les dades que li van enviar. I aquesta és només la informació sobre Malta. Però clar, Malta està envoltat de gent amb mòbils que estan produint la mateixa informació. I s'obté d'aquesta manera una gran xarxa on es pot apreciar qui són els líders o nodes més importants, qui aglutina aquí, i es pot saber qui són i se'ls pot aïllar i reconèixer. Ja no es tracta, per tant, de saber què fa un individu, sinó de saber què fa la societat. La informació sobre què es fa socialment permet estudiar i controlar aquesta societat. Com es pot fer això? Tenim el cas, com a exemple, del govern ucraïnès que va enviar un missatge a cada manifestant amb el següent text. Benvolgut usuari, ha estat enregistrat com a participant en una manifestació il·legal. Un altre exemple, com està fent el govern xinès, que utilitza sistemes de reconeixement facial per a controlar els seus ciutadans i entrenar-los amb el seu sistema de crèdit social, esdevenint, d'aquesta manera, la primera dictadura digital del món. I ho fa servir també per trobar els xinesos musulmans o reeducar els iogurts de la regió de Xinjiang. A la Xina es calcula que hi ha entre 4 i 6 milions de càmeres de reconeixement facial vigilant a tots els ciutadans, que constitueixen, com sabem, el 20% de la població mundial. Totes controlades per Baidu, que és Baidu, Alibaba, Tencent i Xiaomi, les 4 empreses tecnològiques més grans de Xina. Les tecnologies que s'utilitzen a Xina també es fan servir a Occident, però aquí les anomenem Smart. De fet, tots els dispositius anomenats Smart són dispositius d'extracció deliberada, massiva i persistent de dades. Per exemple, els Estats Units s'han fet servir per a trobar immigrants il·legals i refugiats i separar-los dels seus fills. Ens podem preguntar, n'éreu conscients que aquests innocents m'agrada que cliquem a Facebook o a Instagram sense pensar, poden predir la nostra orientació sexual, la raça, religiositat, punts de vista polítics, trets de personalitat, intel·ligència, felicitat, abús de substàncies, estat civil, edat? Per què si no Gmail de Google, llançat el 2004, escanejava la correspondència privada per utilitzar-ne el contingut per a personalitzar la publicitat que ens arribava? Sou conscients que el simple fet de clicar en un enllaç o de navegar per una web implica l'acceptació automàtica dels seus termes per part de l'usuari? I teniu idea de quins són aquests termes? Qui els llegeix? De vegades són més de 30 pàgines o de 40, absolutament inintel·ligibles. Cada pas que fem a internet, cada acció, cada clic, està construint el nostre perfil digital, els nostres antecedents. Gràcies a la nostra identitat digital, tendim a rebre informació d'acord amb les nostres idees i necessitats, però
No reduïm així les dimensions del nostre espai a internet? Per què podem veure el món? Ens conformem amb una visió esbiaixada de la mateixa. No fomenta això la incomprensió de l'altre? No ens aïllen les nostres creences i visions del món? No llegim, veiem i escoltem només allò que volen llegir, veure i escoltar? Ens passem el dia subministrant dades. En un dia qualsevol, de principis del segle XXI, els éssers humans acumulem 8 milions de gigabytes de dades. Google sabem que processa una mitjana de més de 40.000 consultes cada segon, més de 3.500 milions de cerques diàries i 1,2 bilions a tot el món, i això són dades del 2017. Aquesta sorprenent quantitat d'informació diu molt sobre qui som, les pors, desitjos i comportaments que ens impulsen i les decisions conscients i inconscients que prenem. Podem arribar a conèixer coses sobre el comportament humà que fa menys de 20 anys semblava absolutament impossible, i tot extret de les dades massives del Big Data. Ens podem preguntar, i per a què es volen les nostres dades? Bàsicament, per alimentar algoritmes predictius d'intel·ligència artificial. Les nostres dades individuals valen molt poc. L'important és el valor col·lectiu de les dades, ja que els algoritmes el que fan és predir comportaments futurs i les economies d'aquestes empreses són mercats de comportament futurs. El model de negoci que predomina a internet és l'extracció massiva de dades, que consisteix en que una empresa t'ofereix un servei o una infraestructura a un preu raonable o pràcticament gratuït, però a canvi utilitza totes les teves dades, i aquest model de negoci s'està extrapolant a tots els àmbits. A la indústria, i això ho anomenem indústria 4.0, a les ciutats, i ho anomenem smart cities, o a l'internet de les coses. I ens preguntem què se'n fa de les nostres dades. Les duen a llocs que no estan protegits per la legislació, com els Estats Units, una mena de paradís digital. I les utilitzen per crear algoritmes predictius d'intel·ligència artificial, capaços de trobar-nos enmig de la multitud, de saber què volem, què ens preocupa i intuir el que farem, atès que el seu model de negoci depèn, com hem ja repetit, de l'extracció deliberada i massiva de les dades dels seus usuaris per a vendre'ls-hi a qui estigui interessat en elles, siguin companyies de publicitat, d'assegurances, governs, sistema judicial, universitats, etc., etc., etc. Per tant, mentre nosaltres estem satisfent les nostres necessitats de cerca, de comunicació, de joc, i les nostres vides són objecte d'un conscienciós saqueig a la recerca de dades conductuals en benefici d'altres. Mentre s'està veient aquest vídeo, o quan s'interactua en Facebook, WhatsApp, Instagram, etc., o s'escriu un e-mail, milers d'ordinadors remots afinen models secrets i algoritmes amb l'objectiu de definir qui ets, què vols i com et comportes. Què fa que siguis tan interessant com perquè valgui la pena espiar-te? El fet que els beneficis immensos d'aquestes companyies provenen de l'apropiació sense contrapartida de les nostres dades conductuals que venen a d'altres companyies, sobretot de publicitat, financeres i governamentals. A l'era del capitalisme informacional, amb els algoritmes i el rastre digital, tot pot devenir informació. Tot són dades. Els cossos, el llenguatge, les imatges, el que fem, el que desitgem, el que ens emociona... En definitiva, la nostra experiència, la nostra vida. Si es tenen prou dades, es pot veure com es comporta la gent en pobles i ciutats hora a hora i minut a minut. Què fan? On van? Què deixen de fer? Amb qui es veuen? Amb qui es troben? Amb qui parlen? Ho compartim tot. Fotografies, vídeos, cançons,
estats d'ànims, missatges, ubicacions, restaurants, viatges, gratuïtament. Mentre una elit, Google, Amazon, Facebook, Apple i Microsoft, les GAFAM, esdevé multimilionària amb les nostres informacions. Alphabet, la matriu de Google, va tancar el 2020 amb un benefici net de 40.269 milions de dòlars. D'on surten aquests enormes beneficis? De les dades que els subministrem de forma gratuïta. La nostra vida, la nostra conducta, és el producte. Les prediccions sobre els nostres comportaments són els productes de Google i la companyia les ven als seus clients. Nosaltres som el mitjà usat al servei dels fins dels altres i no rebem cap tarifa compensatòria per la matèria primera que subministrem. Es venen prediccions, es comercialitzen conductes futures, per tant, la conducta esdevé una mercaderia i d'aquí la necessitat de conèixer a fons el comportament de la gent. Què fa, on va, què compra, què vol, què veu, què pensa, etc. Ells acumulen i a nosaltres se'ns desposseeix. Agafem algunes dades patrimonials dels dirigents, fundadors o executius de les principals empreses tecnològiques. Per exemple, Jeff Bezos, fundador i director executiu d'Amazon, nascut el 1964, se li calculen 177.000 milions de dòlars. Bill Gates, fundador de Microsoft de l'any 1955, 124.000 milions. Mark Zuckerberg, cofundador de Facebook, 97.000 milions. Larry Page, cofundador de Google, 91.000 milions de dòlars. Sergey Brin, creador i cofundador del cercador Google, nascut a l'any 73, 89.000 milions de dòlars. Steve Ballmer, director executiu de Microsoft del 2000 al 2014, nascut al 56, 68.000 milions de dòlars. Mao Wateng, fundador i president de Tencent, una de les més grans companyies xineses, 66.000 milions de dòlars. Michel Dell, fundador i executiu en cap de Dell Computer Corporation, 45.000 milions de dòlars. Eric Schmidt, director executiu de Google del 2001 al 2011, 15.000 milions. Steve Jobs, cofundador i president executiu d'Apple, nascut al 55 i va morir fa poc, se li calculaven 10.000 milions. Tim Parker, cofundador de Napster i primer president de Facebook, 2.600 milions de dòlars. Tim Cook, director general, se'n diu CEO, d'Apple, pràcticament 1.000 milions de dòlars. Larry Ellison, cofundador i director executiu d'Oracle Corporation, 1.000 milions de dòlars. Tots aquests, que pertanyen a empreses tecnològiques, estan entre els més rics del món, segons la llista de Forbes del 2021. I ens preguntem, com es pot ser multimilionari oferint infraestructures gratuïtes? Volem gaudir d'experiències en línia gratuïtes fins al punt que acceptem no rebre cap compensació econòmica per la informació que generem. Mentrestant, les majors fortunes de la història s'han acumulat en els darrers anys utilitzant les tecnologies de xarxa, emmagatzemant i processant informació i, per tant, riquesa i poder. Tot sembla gratuït. Fer cerques a Google, posar un like a Facebook, pujar una foto a Instagram, visualitzar un vídeo de YouTube. Per què hauria d'invertir una multinacional milions de dòlars en una plataforma de vídeos, un sistema de correu electrònic, un GPS tipus Waze, Google, Maps, per a què fossin utilitzats de forma gratuïta? Sabem que res és gratuït en el món de les empreses. Com ho estem pagant? El cost que paguem és el de viure sota vigilància. Gratis vol dir, inevitablement, que una altra persona està decidint com vivim. Tot va començar amb la idea que tot a internet havia de ser gratuït. Per tant, s'havia de trobar la manera de guanyar diners sense cobrar als usuaris. Primer es va posar publicitat i es cobrava als anunciants.
Després es van recopilar dades personals per a segmentar el missatge que ens arriba a cadascú, és a dir, es va personalitzar la publicitat. I finalment, es va necessitar que passéssim més i més temps en les diverses plataformes i, d'aquesta manera, obtenir més dades. El producte que les empreses necessiten és la nostra atenció, i d'aquí el nom d'economia de l'atenció. S'entén per què estem enganxats al mòbil? Tot està dissenyat per captar i retenir la nostra atenció, i la dels adolescents encara més. Cada segon que no ens connectem és temps que no poden vendre. Per exemple, el negoci d'una aplicació de cites és que busquis, no que trobis. Es tracta de passar molt més temps enganxats a les plataformes. L'expresident de Facebook, Sim Parker, explica que eren conscients d'estar explotant vulnerabilitats de la nostra ment per a maximitzar l'efecte addictiu. Aquest executiu assegura que Facebook es va fundar així de manera conscient. Amb les seves paraules, diu, com podem consumir la major part del teu temps conscient? Això vol dir que havíem de donar una miqueta de dopamina a cada estona. O bé, perquè algú havia fet clic a m'agrada o perquè havien comentat la teva foto. I a això hi contribueix la creació de contingut per a, de nou, crear més comentaris i més m'agrada. Per tant, d'entrada ja estan dissenyats per captar l'atenció, per enganxar-nos a aquestes plataformes. El fundador de Netflix, Reed Hastings, va dir que el seu major enemic és la son. Si ho penses bé, quan veus Netflix i t'enganxes amb una sèrie, et quedes despert fins tard veient capítols. De veritat, deia, el nostre veritable competidor, per tal que la gent segueixi veient-nos, és la son. Cada cop més, les decisions que ens afecten no estan fetes per humans, sinó per models matemàtics, opacs, no regulats, sovint secrets, que no sabem com funcionen, a través dels quals desfilen sexisme, racisme i classicisme i propaguen i retroalimenten els estereotips i prejudicis existents. La tecnologia no és neutra ni imparcial, i els algoritmes tampoc. Els gegants tecnològics, sabem que Apple controla iOS, Google controla Android, a més de moltes apps com Google Maps, Gmail, Waze, etc. Facebook controla Instagram, WhatsApp, el mateix Facebook i Messenger. Saben sobre nosaltres moltes coses que no apareixen a les converses, entrevistes, enquestes o sondeig. Fins i tot, coses que no diem als nostres amics o a la nostra parella. Tots mentim i ens mentim. Sobre la freqüència de les relacions sexuals, sobre els prejudicis religiosos, sexuals o racials, sobre com ens sentim, sobre les nostres pors i fantasies, sobre el consum de pornografia, sobre com s'intenta enganyar Hisenda. Netflix, per exemple, va descobrir que no era veritat que els usuaris volguessin documentals i cinema clàssic. Això és el que deien, però veien altres coses. Nosaltres seguirem mentint, però el Big Data ens dirà la veritat. Tots podem mentir, i sovint ho fem i a tothom, menys a Google. Google sap el que volem, el que desitgem, el que busquem. Els algoritmes et coneixen millor del que et coneixes a tu mateix. Quan l'austríac Max Rems, un activista per la privacitat, va sol·licitar veure les dades personals que Facebook tenia emmagatzemades en els seus servidors, va rebre un CD-ROM que contenia un document de 1.222 pàgines. Ara bé, en una gran varietat de camps, des de les assegurances fins a la publicitat, l'educació, la justícia, l'actuació policial, la borsa, les dades massives i els algoritmes solen perjudicar sempre els més desfavorits i vulnerables. Reforcen el racisme i amplifiquen la desigualtat. Sovint es basen en estadístiques o bé falses o esbiaixades que fomenten la desigualtat i la discriminació. Els algoritmes estan per tot arreu. Ja dominen els mercats de valors,
la composició musical, la conducció de cotxes, la redacció de notícies, les assegurances, les sentències judicials, l'accés a la universitat, i modelen els nostres gustos, les nostres opinions, i incideixen en la presa de decisions i els resultats electorals. Determinen quins continguts ens mostren les xarxes socials o quines recomanacions ens ofereixen les botigues online a les que comprem, qualifiquen a mestres i estudiants, ordenen currículums, concedeixen o neguen préstecs, llocs de treball, hipoteques o beques, avaluen els treballadors d'apps com Uber i Glovo, els professors i els estudiants, a les universitats, s'adrecen als votants, fixen la llibertat condicional i monitoregen la nostra salut. Els algoritmes són programes d'espionatge, de manipulació i control de masses i d'addicció. Ens ofereixen una visió de la realitat dissenyada específicament per a nosaltres, fent-nos creure que tots estem veient les mateixes dades, les mateixes imatges, els mateixos fets, i això, òbviament, debilita la democràcia, atès que distorsiona qualsevol tipus de debat. Cal tenir present que a Silicon Valley, a Stanford, hi ha l'Stanford Persuasive Tech Lab, el Laboratori de Tecnologia Persuasiva de Brian Fogg, centrat en les formes en què la tecnologia pot influenciar el comportament i persuadir les persones a través de les noves tecnologies. El seu treball analitza i estudia com els productes informàtics poden ser dissenyats des de l'òptica del comportament humà i investiga els factors que persuadeixen els usuaris a executar certs comportaments, com, per exemple, descarregar aplicacions, utilitzar certs serveis o a crear hàbits i automatitzar el comportament dels consumidors. També sabem que hi ha agències de màrqueting polític que fan servir aquestes dades per a fer campanyes de desinformació vulnerant els drets humans. És el cas, força conegut, de Cambridge Analytica. Com va incidir en la campanya electoral de Trump i en les eleccions al Brasil? Com Google va participar en la campanya d'Obama del 2008 i en la seva victòria del 2012? Cambridge Analytica va obtenir informació personal de 50 milions de perfils de Facebook sense que els usuaris ho sabessin. Cambridge Analytica i el seu CEO, Alexander Nix, van treballar per a la campanya electoral que va portar a Donald Trump a guanyar les eleccions, aportant informació sobre el pensament dels votants. També ens hauríem de preguntar: què hi ha rere Siri o Alexa? Com funciona Sesame Credit, el sistema xinès de qualificació dels ciutadans? Com Google dissenya campanyes de pressió per tal de combatre qualsevol iniciativa legislativa a favor de la privacitat i protecció de dades? Si Google és una empresa de cerques, per què inverteix tant en dispositius domèstics, intel·ligents i vehicles autònoms? Si Facebook és una xarxa social, per què està desenvolupant tecnologia de drons i realitat augmentada? Per què, pel sol fet de visitar els 100 llocs webs més populars, el nostre ordinador acumularà més de 6.000 galetes, les cookies, de les quals un 83% serien de tercers no relacionats amb el lloc web? Quin interès pot tenir Google en aplicacions com Google Earth, Street View, Waze o Google Glass? I per què els vehicles de Street View estaven recopilant en secret dades personals de xarxes wifi privades? Entre 2008 i 2010 es van recopilar il·legítimament 600.000 milions de bytes d'informació personal a tot el món. Atès que ens cal entendre més el nostre present per així tenir menys pors i ser menys manipulables, si us interessa el tema,
us aconsello seguir els vídeos dedicats a cadascun dels següents llibres. Començarem pel de Seth Stevens Davidovich, Todo el mundo miente, lo que Internet y el Big Data pueden decirnos sobre nosotros mismos. Seguirem amb el llibre de la Marta Peirano, El enemigo conoce el sistema, manipulación de ideas, personas o influencias después de la economía de la atención. Després treballarem el llibre de la Cathy O'Neill, Armas de destrucció matemàtica. Per completar el llibre de l'O'Neill, treballarem el llibre de la Hannah Fry, Hola Mundo, cómo seguir siendo humanos en la era de los algoritmos. Continuarem pel llibre de Napay, La nostra atenció ha estat raptada. Aquest bloc el concretarem amb el llibre de Ed Finn, La búsqueda del algoritmo. Passarem llavors al llibre de Jaron Lanier, més de tipus especulatiu, activista, ¿Quién controla el futuro?, per tal de centrar-nos en el llibre de Richard Benjamin i la Idoia Salazar, El mito del algoritmo. Finalment acabarem amb el llibre de l'Enric Sanabre i Vicenç Costa, Intel·ligència artificial, com els algoritmes condicionen les nostres vides. Fixeu-vos que estem donant una sèrie de bibliografia que treballarem cada una amb un vídeo determinat, com el del Michel Kearns i el Rod Aaron, l'algoritmo ètico, per acabar de veure tot aquest apartat, i finalment el de la Judith Dupocteil, l'algoritmo de l'amor, un viatge a les entrades de Tinder. Amb això tindrem una visió, penso, força aproximada i general del que són els algoritmes i com funcionen. Bé, doncs, totes aquestes anàlisis i perspectives les contextualitzarem dins del marc del sistema capitalista. I això ens ho facilitarà el llibre de la Shoshana Zuboff, La era del capitalismo de la vigilància. Llibre molt, molt interessant, potser excessivament llarg, són 912 pàgines, i aquest llibre, el que parla del capitalisme de la vigilància, al seu torn ens portarà a estudiar i aprofundir en el sistema capitalista de la mà d'altres llibres més centrats en els aspectes de la història econòmica, com el de Michel Beau, Història del capitalisme, de 1500 a nostres dies, o el llibre de la Ellen Maxine Wood, L'origen del capitalisme, francament molt, molt, molt interessant, i acabarem amb el llibre de Georgen Kokka, Història del capitalisme. Finalment, per fer el pont dels algoritmes al tema de la neurociència, treballem el llibre d'Eva Illuz, Capitalismo y consumo y autenticidad, las emociones como mercancía. Aquest llibre ens farà de pont, per tant, amb temes de neurociència que estudiarem en el curs que anomenem de Neurociència per a Humanistes. És un curs, per tant, que vol reflexionar el dels algoritmes i donar eines per, com ens diu el Maltes Pitt, cada cop que utilitzem el telèfon, recordar que cal lluitar per la nostra privacitat, per la nostra autodeterminació. Us invito, doncs, a visualitzar la resta de vídeos.